Font lluminosa octogonal, Besòs, Carles Buïgas, jardins del Palau de Pedralbes. Font lluminosa de planta octogonal, creada per Carles Buïgas, Besòs. Fuente luminosa de planta octogonal, creada por Carles Buïgas, Besòs. Si vols estar al dia dels meus vídeos sobre Barcelona, subscriu-te al canal Baxiro News i comparteix-los a la xarxa. Si quieres estar al día de mis vídeos sobre Barcelona, suscríbete al canal Baxiro News y compártelos en la red.